Eloi, com estàs? Soc l'Andreu. Escolta'm, que ja he rebut el teu missatge i sí, encantat. Vine quan vulguis i parlem de l'avi. Passa que no tinc massa informació. Poca cosa et podré dir. Però vinga, va, som-hi i ens veiem. Gràcies, una abraçada. Andreu, parla'm dels avis i la guerra, que sé que tots dos hi van anar, no? Sí, van anar els dos a la guerra. Primer que res t'he de dir que no tinc massa informació. És tot també una voluntat, jo crec, de la pròpia família com de recordar-los, però passar pàgina. Les àvies, clar, quan vivien, els hi havies de treure una mica. Són dones que van patir molt, són vídues de guerra, les dues vídues joves que no refan la seva vida de matrimonis, per dir-ho així. Quan dius vídues joves, vols dir que els dos avis van anar a la guerra? Els dos avis, l'avi patern i l'avi matern, sí. I tots dos van morir? Exacte, tots dos van morir. Un va morir al principi de la guerra, tenim entès, i l'altre mor al final. El del final, que és l'Andreu, l'Andrés, que jo em dic Andreu per ell. L'avi Buenafuente. L'avi Buenafuente, diguéssim. Aquest sí que també estava revestit d'una certa, com dir-ho, dins de la tragèdia, no? Una certa broma que feien i deien, és que clar, aquest home, que tonto va ser, no? Perquè va aguantar fins al 39, la guerra ja s'estava acabant, va estar amagat a Reus, i de sobte algú li va dir que anés al front, no? I ell hi va anar i va morir. Sortir de l'amagatall i va morir. Sí, és que no hi havia d'haver anat, pobre home, damunt que el maten, el record que queda és de, jo què sé, d'un home que no havia d'haver fet allò. I l'altre, la ferida és molt potent, perquè mor molt jove, que és Mariano, la mare de ma mare, o sigui, la seva dona, la meva àvia. També queda vídua molt jove, i jo crec que pateix molt. De fet, tota la vida arrossega el gran trauma de quedar-se vídua embarassada, tinc entès, de la mare. Hi ha molt poques fotos, jo te n'he portat una, si vols te l'ensenyo. Més que foto és una cosa una mica kitsch, que és la reconstrucció així mig pintada d'una foto. I és l'avi Mariano? És l'avi Mariano, l'àvia Francisca, la Paca. I a mi sempre em deia, és que tu t'assembles molt a l'avi, tu t'assembles molt a aquelles fixacions que agafaven les àvies. Una bona dona, però atormentada, saps? És un trauma en tota regla. És una dona que, imagina't, estem parlant d'Andalusia, Almeria, anys 30... D'on eren? Almeria. Zurgena. Aleshores, si intento imaginar, que a vegades ho he fet, penso, bueno, allò devia ser duríssim per ella, no? Es queda vídua, embarassada, passen gana i l'han d'ajudar a tirar endavant la nena, que és ma mare. Parlaves d'un trauma per l'àvia Paca. Sí. Per la mare també ha estat així? Sí, molt, moltíssim. Ella sempre em diu una cosa que diu, jo no t'he explicat ni la meitat del que he patit. Jo he patit molt de jove, Per tant, em puc imaginar, no?, aquest dolor que la marca. I sempre és una dona que tira endavant, sempre vorejant la depressió, la tristesa. És gent que no sap ser feliç. Perquè la marca és tan potent que després no han sabut ser feliços. Doncs, Andreu, veig que s'ha imaginat molta feina. Si et sembla, buscaré tota la informació que pugui trobar de l'avi Mariano. Val. Espera, faré una foto. Sí. A veure si trobes una foto. Perquè això que és com de Walt Disney no estic molt content. Saps què vull dir? Hi deu haver alguna foto als arxius o no? Buscaré. No sé, vale. Buscaré. T'agrairia molt, home. Què tal? Se m'ha girat feina perquè gairebé no sabem res de l'avi de l'Andreu, de l'avi Mariano, ni de l'àvia Francisca. Però hem de reconstruir la guerra que va fer. I per on començarem? Començarem per l'arxiu de Salamanca, que és l'arxiu central de la Guerra Civil Espanyola. Jo ja hi he parlat i ara vull veure aviam si han trobat alguna cosa. Han enviat una fitxa que diu que es deia Mariano Moreno Guevara, que era de Llorca, a la província de Múrcia, i que estava afiliat a la CNT. O sigui, que l'avi de l'Andreu no era d'Almeria, sinó que era de Llorca, a Múrcia. I això no sé si l'Andreu ho sap. I era anarquista. I jo això ho haig d'investigar. Avui, a Quanta Guerra, les 5 batalles de l'avi Mariano. Comencem la investigació pel principi. Anem a Llorca, on va néixer i créixer l'avi Mariano.
Primer de tot, a l'arxiu municipal he buscat on vivia abans de la guerra la família de l'avi de l'Andreu, els Moreno. I, efectivament, vivien aquí. Després contacto amb el Florent Dimas, que és qui més en sap de les víctimes de la guerra a Llorca. El Florent m'explica que durant la Guerra Civil, Llorca era una ciutat de grans contrastos, al costat d'una minoria molt rica i conservadora, i malvivia la majoria de la població, enmig d'unes condicions de misèria extrema. I tota aquella gent de cop va creure que la seva vida podria canviar. Pocs dies després de començar la guerra, van arribar 3 vehicles carregats de milicians anarquistes de la CNT armats amb fusells. Venien de Catalunya, de Molins de Rei, on ja havien començat la revolució, però tots eren nascuts a Llorca. Aquí no cabía un alma. En esta plaza estaba En esta llena. plaza no cabía un alma, porque aquello fue una explosión de ilusión, de alegría, de esperanza. Por fin, por esa calle aparecen los que la gente pensaba que eran los suyos. Los que iban a liberar al pueblo, ellos eran el pueblo, de una miseria que, como hemos dicho antes, era ancestral. O sea, la esperanza de que les podían cambiar la situación que vivían. Claro, es que el orden de las cosas iba a cambiar. Y llegan y ¿qué pasa? A partir de ese momento se empiezan a formar en Lorca columnas de milicianos y se prepara para ir al frente. Y el objetivo es defender Madrid. Claro, es que Madrid era clave para la política de resistencia de la República. Si cae Madrid, cae la República y cae todo lo que eso representa. Es la victoria del fascismo, pero de un plumazo. Gairebé 1.200 joves dels barris més pobres de Llorca es van allistar com a voluntaris a les milícies dels sindicats per anar a defensar la República. Per ells va començar una aventura molt més llarga que no es pensava. I sabeu qui es va afiliar a la CNT i es va apuntar voluntari a la columna que va marxar cap a Madrid el dia 1 de gener de 1937? Mariano Moreno Guevara. Hosti, és boníssim. Això li farà gràcia a l'Andreu. Ja hem esbrinat algunes coses, però ara ens falta saber com va ser la guerra de l'avi Mariano des que va sortir de Llorca fins que va morir, al cap d'un any i mig. A l'Arxiu Militar d'Àvila hi hem de trobar en quina unitat va fer la guerra i en quines batalles va lluitar. Defensar Madrid? Ja ho tenim. Tenim tota la guerra de l'avi Mariano i crec que li podrem ensenyar a l'Andreu el lloc exacte on el van matar. I d'aquí es desplaça... I vés a saber si fins i tot trobarem el lloc on potser està enterrat. I d'Orpesa a l'Anglesola, al Maestrat, a defensar aquesta població. Hosti, Andreu, he trobat moltes coses. Estic una miqueta nerviós, no t'ho he d'amagar, Estic inquiet. D'entrada t'he de dir que l'avi Mariano no era de Zurgena. No, era de Lorca. Era de Lorca, sí. Sí. I he trobat on vivia. Ah, que bo. Damunt d'aquests carreronets, de per aquí. De fet, hi vaig anar-hi. Vaig fer una foto. Unes fotos. Has estat allà? Has estat allà? Sí. Aquesta casa. Oh. I el teu avi era anarquista. Sabies això? No, no ho sabia. Algo m'havien dit, ara que m'ho dius, clar, em aniran venint coses, però no ho tenia molt clar, Ell es va apuntar de voluntari, Sí. des de Lorca, a les milícies de la CNT, i fixa't a quina edat. 18 anys. 18 anys. Sí. Se'n van anar amb aquesta columna Sí. de la CNT, la columna Espanya Libre, defensar Madrid. I he trobat una cosa que és boníssima, Sí? A veure... que és això. Oh, acta de matrimoni. Acte de matrimoni de Mariano Moreno Guevara i Francisca Rodríguez Molina. Sí. I mira què diu aquí. El casament és de l'1 de gener de 1937 a les 12 del migdia. El dia de marxar a la guerra Sí. es casen. És car, L'avi marxa. Sabent que està embarassada. embarassada. Sí. Sí. Uf, Déu-n'hi-do, I ara què hem de fer?
Però he trobat més coses. Sí. De la guerra de l'avi. Ja. Sí. Però ara ja hi anirem plegats. Val. Fes bossa. Agafa 4 coses. Vale, sí. Agafa 4 coses, fas Agafa una una bossa muda. de roba. Agafa una muda. Agafen 3. Vale. L'aixecament militar del 18 de juliol només va triomfar en algunes parts d'Espanya. Però a les grans ciutats, com Madrid, Barcelona, València o Bilbao, es va aturar la rebel·lió. I Espanya va quedar partida en 2 meitats, l'ocupada pels militars colpistes, en groc, i la fidel a la República, en morat. Aleshores, els franquistes van decidir atacar Madrid. La reacció va ser espectacular. Amb el crit de "no passaran", els ciutadans i els soldats fidels a la República van resistir heroicament l'envestida dels rebels. De tot arreu van arribar columnes de milicians per ajudar els madrilenys. La ciutat es va omplir de brigadistes internacionals. I l'avi Mariano, enquadrat amb la columna de la CNT de Llorca, va arribar a la capital espanyola el 3 de gener de 1937. Tots aquells joves llibertaris de Llorca els van enquadrar en la brigada mixta número 70 de l'Exèrcit Popular de la República. Aquella brigada 70 es va convertir en una de les unitats militars més admirades, una autèntica força de xoc. I ara amb l'Andreu farem el mateix recorregut que va fer el seu avi i reviurem les 5 batalles en què va lluitar, fins que hi va deixar la pell. La primera batalla en què va participar l'avi per defensar Madrid va ser la batalla del Jarama, al febrer de 1937. Va ser una batalla molt heroica, però no va anar bé, i la 70 Brigada Mixta hi va perdre la meitat dels efectius. La segona batalla va ser més enllà de Guadalajara, en un poblet anomenat Brihuega. Aquesta vila es va convertir en l'escenari d'una de les victòries mítiques de la brigada de l'avi Mariano. Això és Brihuega, i és un poble que van ocupar els franquistes al març del 37. El van ocupar voluntaris feixistes italians, el Corpo Truppe Volontarie. Sí. Van ocupar el poble i van fer 25 presoners republicans. Els van afusellar. I la 70 Brigada Mixta, que hi havia el teu avi, l'avi Mariano, van recuperar el poble el dia 18 de març. Van lluitar amb una gran convicció. Per la 70 Brigada de l'avi Mariano, aquella batalla va acabar amb una gran victòria. Aquestes imatges són dels soldats italians capturats per l'exèrcit republicà. I aquest és l'armament que van intervenir els feixistes. Fusells, bombes i, molt important, carros de combat. O sigui, el bàndol republicà no només lluitava contra els feixistes, els colpistes espanyols, sinó contra el suport, tots els països que donaven suport als espanyols. Itàlia i Alemanya. Lluitaven amb inferioritat de condicions. Sí, clarament. Clar, va ser molt important aquesta victòria perquè va ser la primera gran victòria republicana, no? I van poder publicitar-ho, no? I propagandísticament els hi va anar molt bé. Aquella victòria va aixecar els ànims de tot l'exèrcit popular de la República i va donar molta fama a la 70 Brigada de l'avi Mariano. Arreu se la va començar a conèixer com la Brigada Heroica. Fins al punt que la 70 tenia una revista pròpia. La revista de la 70. Que era una unitat especial, ara t'ho explico. Sí. I un any després, aquesta revista és d'un any després, és que posa hace un año, Brihuega. Van commemorar la batalla. Va quedar com marcada, no? Sí. Com una fita. Com una gran fita militar, no? I mira aquí què surt. Conmemorando la batalla gloriosa. Hosti, que bo. Escolta, mira aquí, el comissari de la brigada José Luis de Guevara, el meu era Mariano Moreno Guevara. Sí, no em consta. No sé, no havien de ser parents, no.
Però segurament el meu avi va veure amb aquest home. Aquest home, i tant. Eren els cafassos, no? Sí. Sí, I et sí, deia sí, que era sí. una unitat especial, Sí. perquè no només hi havia aquesta convicció, no?, anarquista, de canviarem el món i hem de derrotar el feixisme, sinó que paral·lelament hi havia també tota una voluntat alfabetitzadora, Sí. culturitzadora, molts eren analfabets i els que sabien llegir i escriure els ensenyaven, Ja. els portaven a primera línia de front, els portaven actuacions d'artistes destacats de l'època, els passaven pel·lícules, feien debats, no? Era una unitat molt especial, eh? Ja. Molt especial. Andreu, Digue'm. mira't aquestes fotos. Epa! Brunete... Brunete. Sí, senyor. Batalla de Brunete o què? Batalla de Brunete. Juliol de 1937 i va ser el teu avi amb la 70 Brigada Mixta. Sí. I són fotos de la Guerra de Taro. Saps la Guerra de Taro? Sí, que era home. parella amb Mítica. Robert Capa, Sí. que de fet ella va morir a la Batalla de Brunete. És veritat, és Aixafada veritat. per un tanc. Pues són fotografies del dia a dia d'aquesta batalla Hosti, que també emocionant, històrica tio. de la Guerra Civil. Clar. Que guapes, no les coneixia, aquestes. Que t'imagines que hi Clar que trobessis estàs el per teu aquí, avi? no? Sí. Bueno, que es pogués ampliar el foco i potser estava aquí, no? O estava allà, no sabràs Clar, mai. tampoc en tens No. una referència clara de com era, no? Físicament. És la cosa de que sempre he sentit que m'han extirpat una part de la meva vida, no? Perquè jo durant molts anys sentia com una nostàlgia de lo no viscut, no? Quan jo tenia amics jovenets que em deien vaig a casa de l'avi, jo tenia una petita tristesa, no? Una punxada de dir, hosti, no, que he conegut l'avi. La batalla de Brunete va ser la tercera gran batalla en què va lluitar l'avi de l'Andreu. Ja feia 6 mesos que havia marxat de Llorca. Va entrar en combat el 22 de juliol i 2 dies després va néixer la seva filla, la mare de l'Andreu. Imagina't ara, des de la vida actual, no? Saber que estàs en una guerra i la teva dona està donant a llum... Bueno. Que, a més, no tenim constància de que l'anés a veure, no? No ho hem pogut saber. Ja. No hem pogut saber si la van a veure i si la va poder conèixer la teva mare. La Francisca, la Paca, és una dona tocada, traumatitzada. Una jove vídua traumatitzada de la guerra. Quan li comuniquen més endavant que s'ha mort i ara refés la teva vida en un país arrasat per una guerra i en una província amb misèria pura. I amb una nena. Tira. Clar, Com a mínim, respecta'm que no em vulgui parlar. clar, que no podies burxar. No podies... Només et deia, a mi això m'ho deia molt l'àvia, que a mon pare li feia hasta ràbia, de bon rotllo, no? Perquè l'àvia va viure tota la vida amb nosaltres. I em deia que jo li recordava molt el seu marit. Molt, tot el rato. Ai, que mi Mariano. Igual que mi Mariano, igual que mi Mariano. I això m'ho sentia. I mon pare, collons, sempre està igual. La quotidianitat, no? La quotidianitat. I per exemple, ella, ja et dic, tocada, esquerpa, bona dona, però seca, amb tothom, menys amb mi. Menys amb mi. I sempre estava, fa gràcia, perquè jo ja ho veia, era jovenet, però pensava, hòstia, ja... Per exemple, mon àvia li prenia el tabaco amb un cunyat, fumava molt, i em deia, feia anar a l'habitació, ven, i em deia, toma el tabaco para ti, que se lo quitaba todo. Al otro dic, ja no facis això, si no se da cuenta. Clar, era tota una cultura del repinyar, del guardar, del sacs, es tancava a l'habitació per fer un quintet de cervesa abans de dinar. I jo, però per què no ve el... No, jo aquí estic bé. El seu món era la seva habitació i el seu cap. I jo que deia que era la reencarnació de l'avi. Sí. Has vist aquesta fotografia? Sí. Saps què és això? No. És un telèmetre. Estan a la trinxera, no? Sí? I estan mirant i medint, no? Potser
Saps que el teu avi Sí. va fer de telemetrista a la guerra? Què dius? No ho sabia. En sèrio? Sí? Hosti, que emocionant, tio. Otero de Sacecorbo, Vale. punt de comandament de l'exèrcit Sí. republicà. Oh, quina l'horeta. Farigola, eh? Farigola. Sí, eh? Pots fer una N'hi ha sopeta? una pila, eh? A la nit fem una sopeta. Hòstia, fot molt bona olor, n'està ple. Sí. Escolta, hem de pujar allà dalt. Sí. A dalt, Otero de Sacecorbo. Vale, aquesta és la part física. Hòstia, què és això? Has d'agafar-ho. En sèrio? Hòstia, pesa, eh? Home, però... Telèmetre. Això és allò que m'has ensenyat a la foto, no? És el que feia... És el que portava El que mon avi. portava el teu avi. Hòstia, Això és un telèmetre. no sé ni per on mirar, ja ho saps, no? Ara I què? mirarem a veure com I funciona. hem de pujar això allà dalt? Sí. Què vols que t'ajudi? Vols? No, home, jo encantat Pots, de treballar pesa, no? i de fer, però també amb l'equip que portes... Vas bé? Vols que ho agafem entre els dos? Cap on anem? Per aquí, fins a dalt. Vinga, va. Sí, però vols que agafi la part de darrere? No. Oita, vine. Si ho va portar amb una... A què, eh? Vine. No ho deixa, eh? Si ho va portar el teu avi. Si ho va portar el meu avi, pobret, amb aquells mitjans que devien tenir, aquelles sabates, aquell mala roba de mala qualitat. Vas bé, segur? Sí, vaig molt bé, no faria res més. Tot el dia jo pujaria coses de militars als turons. Escolta, tu saps que l'Emili, dic que no te l'explicaria, però te la menjaràs tota. A mi em diuen, tú eres del batallón de transmisiones, compañía radio. Vale. Hòstia. Sí, bueno. Bueno, ja la cosa ja anava amb tu. Sí, bueno, por radio, ¿no? Fem les maniobres. Venga, todo el mundo a sus puestos. Telègrafos, telegrafistes, tal, no sé què. I a mi em passa una cosa, rotllo Gila, que és que tothom està col·locat, però no t'exagero, eh? Tothom en la simulació, doncs tipus així. Vinga, ara tot el nostre batalló estava aquí, vinga. Tothom sabia què havia de fer, i jo no. I jo estava allà al mig, com ara... I tothom esperant T'ho que juro. fessis. No, tothom passant de mi, hasta que vaig a un mandro i dic, mi sargento, ¿dónde me pongo yo? Que es molt Gila. ¿Dónde me pongo? ¿Qué dices? Hombre, payaso. Dic, hostia, es que... A ver, tú eres de radio, eres... Coño, es que este destino que t'han dado ya no existe. Que eren uns tios que decodificaven missatges. Xorrades. Total, que em vaig passar una setmana en un camp, doncs anant veient els companys, què feu? Com va això? I tots, ¿pero qué haces tú? Dic, yo nada. Yo si hay guerra, os doy conversación. Mira, m'ha anat el José Romero. Home, ¿Qué tal? Buenas tal, tardes. señor? ¿Cómo está ¿Qué tal, usted? Andreu? ¿Qué tal? encantado de conocerte. Igualmente, Sí. mucho gusto. ¿Qué tal? Hola. Per mi, que no vaig fer el servei militar, això de la telemetria és tot un misteri. Per això ens hem citat amb un expert, el coronel d'infanteria José Romero Serrano. I ho hem fet dalt d'aquest turó mític de la defensa de Madrid. Ya, es que me han contado que mi abuelo, lo más seguro es que fuera telemetrista, por lo tanto, manipularía algo así, ¿no? Ese era su instrumento. Madre mía. Vamos allí un momento, porque he encontrado una cosa. ¿Ah, sí? ¿Nos Va. cuentas si es exactamente aquí o no? Mira, Andreu. Vale. Aquest turó, anomenat Otero de Sacecorbo, va ser el punt central des d'on la 70 Brigada de l'Exèrcit Republicà va dirigir la defensa del front de Guadalajara, a tocar de la capital de la República. Aquí es va preparar la quarta batalla en què l'avi Mariano va ser un dels protagonistes. I el punt és exactament aquest. Sí, sí. De hecho, podemos ver la traza. Sí, sí. La traza de lo que es el Sí, sí, sería cuadrado, eso de el aquí, cubo. sí, El cubo es precisamente esto. O sea, que si se limpiara, se ve perfectamente, ¿no? Per tant, l'avi Mariano, l'avi de l'Andreu, va ser aquí. Sí, sí, O absolutamente. sea, si él fue estaría- telemetrista y estuvo aquí, estuvo en aquest punt. En este mismo Exacte. hueco. Segons ens explica el coronel, el telèmetre servia per mesurar la distància que hi havia des de la peça d'artilleria fins a l'objectiu.
¿Puedo mirar? Claro. Yo veo por un ojo 720, ¿no? Sí, Què són, això? Y por esos son otro, metros. como una cosa un poquito triposa, también te tengo que decir, ¿eh? Que es un árbol que está... Hem enfocat el telèmetre cap a un arbre, com si fos l'objectiu. I ara, l'Andreu en realitat veu una doble imatge de l'arbre, com aquesta. Es tracta de fer anar una rodeta fins a fer-los coincidir. I quan es dona la coincidència, l'aparell ens indica la distància en què l'arbre està de y lo nosaltres. que tienes que hacer es hacerla coincidir. Sí, esto es lo que he visto yo, Aquí. que he pensado, Cuando he sentado mal la comida. Ahí está, ¿no? Ahí cuando coincide lo natural Lo y tienes. ahí ya lo tienes, solo tienes que mirar la regleta. Llavors, per fer anar un telèmetre s'havien de tenir unes condicions... De entrada, habilidad. Habilidad en las manos para tener Claro, porque todo esto rápido, con fuego, con con amenazas... fuego sí. y tienes poco tiempo para medir eso. O sea, que tienes que ser una persona que tienes que tener habilidad manual. Tenía buenas manos, decía ¿No? su mujer. Tenía algo en las manos para tocar. I després deuria ser una posició perillosa, no? Muy peligrosa. No, porque deuria es ser una un zona- objectiu enemic. Muy expuesto, ¿no? Estaba muy expuesto y normalmente eran batidos por el fuego de contrabatería enemigo, que se llamaba, ¿no? O sea, donde había un observatorio de artillería o de puesto de mando, pues lógicamente era objetivo y era muy expuesto. Que bo. Mira què he trobat, Andreu. Esto, ja estem amb la sorpreseta. És boníssim, eh? Què és això? Mira, això és una insígnia de telemetrista. ¿Qué dices? Sí. Qué bueno. Mira, mira, mira. Qué Eso fuerte. significa que Claro. era una persona importante, ¿no? Cuando se le dan unas insignias se hacen es porque tiene un mérito serlo, ¿eh? O sea, esto lo llevaba Claro, lo llevaba. en su uniforme, ¿no? Lo llevaban en el uniforme para identificar lo que es telemetrista, ¿no? Moltes gràcies, tio, m'agrada molt. Qué Guarda-la bonito, aquí. ¿eh? O vols posar-me? No, de moment no. No vull ser objectiu de ningú, tu, me guardo amb molt de carinyo. Oye, me ha encantado, muchísimas Sí, gracias. pues Andreu, De verdad. encantado. Vale. Jo, ara que han marxat, dic una cosa, vaig agafar i prendré una pera de record. Aquesta. No diran res, no? No la trobaran a faltar. Des del lloc de comandament, la unitat de l'avi Mariano es va afegir a la batalla en aquest camp impressionant entre Sotodossos i Abánares. Va ser entre el març i l'abril del 1938. L'avi ja feia 1 any i 3 mesos que era a la guerra. És el puntal de l'Abejar, Andreu. Molt bé, però ara estem a una distància encara, no?, del punt o què? Aquí dalt. Aquí dalt. Oye, aquí estaba la brigada 70, mi abuelo estaba en el batallón 278. 278, ese batallón estuvo aquí. Sí, sí, sí. O sea, puedo Sí. confirmar que mi abuelo estaba por aquí, ¿no? Sí, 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 claro que sí. Y además fue el que, en realidad fueron los que tomaron esta posición, el Ya. día 2 de abril. Julián Dueñas segurament és la persona que coneix més bé aquella batalla, la batalla del Puntal de l'Abejar. Fa més de 20 anys que l'estudia en tots els detalls, perquè ell hi va perdre un tiet i no pararà fins a trobar-ne les restes. Mira, hay un bote de comida. Estas latas, ¿no? Sí, sí. Esta? Què pone? Esta es de los nacionales porque es, Una lata de conserva? sí, es de carne del matadero de Mérida. ¿Y esto? Esto está, mira, esto lo habían reutilizado. Esto hay mucho. Esto lo habían ¿Pero esto es puesto- una lata inicialmente de Sí, carne? Sí, sí, de carne rusa, seguramente. Hòstia, mira, Andreu. Mira, Ah, mira, un casquillo. además es ruso, este es un casquillo ruso, Sí, ¿eh? de Mosin Nagant, Esto de los republicanos. sí, Sí, sí. este le llevaba a tu abuelo, Esto lleva mi abuelo, madre mía. en el Mosin, que Em también, veus per aquí? Sí, mira. Una llauneta Sí, esta és diferent, aquesta. esa es de anchoa, de anchoas. sí, ¿Esto cuánto puede llevar aquí? ¿80 años? sí, desde el, 80, 90 años. desde el 38, 39.
Tejas. No sé què és. No, no es teja, no. ¿No? Eso es metralla de un proyectil de artillería, sí. Tú imagínate esto dando vueltas a una velocidad de la leche si te pilla esto por el... Claro, te destrozaba, ¿no? Buah, te destroza, ya ves. A ver, Has trobat aquest plànol, sí, que és del bàndol franquista d'aquí del Puntal de la Bejar. sí. ¿No? ¿Este es el objetivo? Sí, este es el objetivo que atacó la 70. Los servicios de información republicanos fallaron bastante porque dieron a las brigadas que tenían una línea de alambrada solo y muy fácil de cortar y tal. Y no era así. Y no era así. Cuando llegaron se encontraron que había 3 y 4 líneas de alambradas y había nidos de ametralladora cubiertos, con, o sea, que una posición que sin los tanques era inexpugnable, para la infantería era inexpugnable. Els tancs republicans no van aparèixer i la 70 Brigada va intentar l'assalt d'aquella posició sense cap suport. El primer batalló va atacar el turó fins a 6 vegades en un dia, però cada vegada es va estavellar contra els filats i va quedar massacrat. I aleshores s'hi va afegir el batalló de l'avi de l'Andreu, el batalló 278. La batalla va ser tan dura que fins i tot 2 dels comandaments van quedar morts penjats als filats. I aleshores, finalment, els carros de combat republicans van arribar i la 70 Brigada va aconseguir prendre aquella maleïda posició amb un cost enorme. Pero fue durísimo, ¿no, el combate? Sí, muy, muy duro. Es que yo he encontrado los partes de guerra y pone aproximadamente 1000 bajas. Sí. Seguramente fueron más. O sea, mi abuelo en el fondo tiene la suerte de que ese batallón que pierde más de 1000, a él no le toca Sí, y bueno, puede no, tirar para adelante. el 1000 fue entre toda la brigada. Sí, sí, pero toda la vamos, brigada, sí. Pero ellos también tuvieron muchas bajas. Ya. No le tocó, en esta ocasión no le tocó a él, ¿no? Què, com estàs? Bé, anant païnt. Estic anant païnt totes les coses. Sí, això ha sigut molt fort i m'han marcat molt les baixes. I saps què m'he preguntat a mi mateix mentre ens ho explicava? I tot, dic, hosti, tu què haguessis fet? Clar, evidentment, no, mai ho pots respondre exactament perquè has d'estar aquí, estàs fora de context, però jo no sé si hagués aguantat o hagués fet el camp a través, Jo, clar, el d'ara, l'Andreu d'ara és antiviolència total. O sigui, conviure amb la mort, hòstia, és un... Vull dir, puc entendre els que deien cagar, foto un camp. Però no hi ha opció. No, així et pitis. Si tires enrere, pelen els I teus. pelen els teus, sí. No, però... Un infern. Què tens per aquí? Hem trobat que el van ascendir a sergent. Hombre, Mariano Moreno Guevara. Aquí. Mítol. Sí. El fan sergent. Que clar, que sergent era una categoria de suboficial, Ja. Que volia dir que manava ja entre 10 i 50 homes. Clar. Estaven al seu càrrec. Sí. Sí, que... Hòstia, que fort no ho sabíem pas, això. I amb 20 anys, tu. Amb 20 anys, clar. Què portava aquí ja? Més d'un any i pico. Portava 1 any i 2 mesos de guerra i havia fet ja la 4a batalla Sí. potent que enllaçava Jarama, Brihuega, Brunete i aquesta part d'aquí de Guadalajara, Puntal de la Bejar. Sargento. Som. Molt bé. Va. Vinga, va. T'agrada l'avi que estàs veient? Sí, m'agrada. Sí, m'agrada molt. Què t'agrada més? Home, m'agrada que tingui aquest punt de lluitador, de somiador, no? Crec que és un tio que volia lluitar per un món millor. O almenys perquè no s'imposés el món fosc que es veia amb el cop d'estat, no? Per què has decidit, hòstia, mirar, no? A mirar la vida de l'avi? Bueno. Perquè has de fer unes paus, també? Sí, jo no estic en conflicte amb el meu passat, però estava incomplet. Jo estava incomplet. A casa meva hem estat incomplets. La desaparició de 2 avis joves i pam, que es volatilitzen en una guerra, amb les ferides posteriors, fan com un forat a l'arbre genealògic, no? Si el poguessis veure, els avis són 2 forats. Per tant, no saps molt bé per què, però tot això m'està completant. I jo suposo que ho notaré més endavant, Ara ho estic gestionant i estic entrenat per no emocionar-me. La meva dona em deia, és que no t'emociones mai. Dic, espera't, ja m'emocionaré.
No, home, perquè ens hem de parlar i tal, jo sóc així. Però evidentment tot això va per dins, va per dins. La meva filla, per ser la nena, que té 9 anys, clar, imagina't si a mi m'agafa lluny amb ella, però ara poquet a poquet li estic explicant que era el seu avi, que no el va conèixer, però ella em pregunta molt. Fixa't, això et volia comentar, que noto coses que em recorden a mi quan era petit. Ella em pregunta com era l'avi. I això, l'avi, i no sé què. I quan li explico coses de l'avi, riu, ella que és molt sèria. I ton avi, altra idea, ton avi el portaven al col·le i saltava per la finestra i s'escapava. Clar, això a un nen li fa gràcia. Però tu no ho has de fer, i tal. Bueno, ella vol reconstruir, té un tic molt xulo de que vol reconstruir el passat que no ha viscut. Doncs jo també era així. Ara a casa hauràs de donar la cara quan la Joana, la teva filla, et digui com era el besavi, el seu besavi. Exacte. Ara està païnt l'avi i l'altre dia em va dir què fas, dic, doncs. Doncs ara estic amb el besavi. I jo crec que va fer, vale, adéu. Li hauria d'administrar, perquè em dirà, tinc 9 anys, I arribarà la pregunta. I arribarà, però sí que serà bonic explicar-li un dia perquè ja t'he dit que li interessa, sí. Poder tens gana. Sí, jo sempre tinc un raconet, Aquí s'ha de menjar bé. El 15 d'abril de 1938, l'exèrcit franquista, que ja ocupava més de mitja Espanya, va arribar al mar i va ocupar Vinaròs i Benicarló. La zona republicana va quedar tallada en 2 meitats i aleshores els franquistes van continuar avançant cap a Castelló i València. Per fer-los front, la República va enviar les seves tropes de xoc, entre elles la unitat de l'avi Mariano, la 70 Brigada. De Guadalajara van anar fins a Orpesa, al sud de la zona ja controlada pels franquistes. Allà, els soldats republicans van banyar-se al mar. Aquestes imatges creiem que són posteriors, però a l'abril de 1938 l'avi Mariano es va banyar en aquesta platja i segurament va ser l'últim moment de tranquil·litat de la seva vida. Perquè l'1 de maig va començar a ploure sense parar i l'avi Mariano, amb la 70 Brigada, va començar una marxa penosa cap a l'interior, cap al Maestrat, entre Castelló i Terol. El destí final, la vila de l'Anglesola, en castellà Iglesuela del Cid, i allò va ser un infern. I et dic infern perquè ells van d'Orpesa cap al Maestrat i els partes diaris expliquen com va ser aquesta marxa, no? Per exemple, mira què diu aquí. Comienza a llover torrencialmente y durante todo el día. L'endemà, la pertinaz lluvia que continúa desde el día anterior sin que por ello haga mella en el ánimo de los soldados, como venían los soldados calzados con alpargatas, a causa de la lluvia estaban completamente descalzos. O sigui, caminar descalços. Perdenyes es desfan. Un dia 18 quilòmetres, altres dies 40, 50. Esta unidad vivía materialmente agotada. Y digo al comisario, hemos tenido un crecido número de bajas entre muertos, heridos, algún prisionero y evacuados por agotamiento físico. La lluvia persiste, ya portan 8 días de pluja, con la misma intensidad que en días anteriores, y la fuerza permanece día y noche en pleno campo, soportando el temporal, trayendo como consecuencia el agotamiento físico, vislumbrándose también algo de relajamiento de moral. Això vol dir que estan tots... Si aquest comissari diu algo de relajamiento moral, vol dir que deuen estar tots cagant-se en tot, ja. Vemos como algunos soldados completamente descalzos, los pies ensangrentados y llenos de llagas. Mare de Déu. Haig de provar-ho. Què vas a provar de caminar descalç? Sí, a veure. Hòstia. A veure si aguanto. Ets molt fort, no? Vols provar-ho? Jo saps que això... Bueno, ho faig per mon avi. Ho faig per mon avi, perquè els peus és la cosa més delicada que tinc. No els ensenyarem. No, si no és per ensenyar, és que no puc caminar. Em fa molt de mal. Puc fer mitjons? Va. Vinga, va. A veure. Collons. Collons, nen. Ara que em va parir. Imagina't. Au, tira. Hòstia.
18 quilòmetres? Oh, espera, no, va, vinga, va per l'avi, collons, va. Fem-ho per l'avi. Només per ella, no ho faria per ningú més, això, Sensació. Hòstia. Hòstia, jo... Hòstia, terra freda, Oi. Bueno, pneumonies, pulmonies, el fred entra pels peus... I carregat, Impressionant. Amb les bosses... Sí, per aquests camins tiraven ells cap al front. Un dia 18 quilòmetres... Hòstia! Un dia 25... Un altre dia... Bueno, marxes això fins a 40 i 50 quilòmetres, expliquen. Quan ho vols fer durar, això, Eloi? Ja en tenim prou. Hòstia, Bueno, ja veus que caminar 18 quilòmetres és una bestiesa. Aquí es veia la penúria que tenia, no? Que no tenien ni sabates. Sí. No tenien res. Les estan demanant, no els hi arriben. Horrorós. Sí. Es veia venir el desenlace. Hòstia. Que he enganxat una pedra. Espera, no. Que jo soc molt delicat, en sèrio, Això ho faig per ell, Jo no vaig ni amb mitjons per casa. I les cases que quan arribo em diuen traieu-vos les sabates. Jo dic, ho respecto, però me'n vaig. L'Anglesola va ser el destí final d'aquella marxa tan fatigosa i l'últim poble on va estar l'avi Mariano. L'objectiu dels republicans era defensar a tota costa la vila davant l'envestida de l'exèrcit franquista. I, com sempre, la 70 Brigada Mixta va fer d'unitat de xoc. Demà, per fi veurem l'escenari d'aquella última batalla de l'avi Mariano. Les Cabrilles, a gairebé 1.400 metres, és una elevació imponent a 5 quilòmetres del poble de l'Anglesola. I aquest va ser l'escenari de la 5a i última batalla en què va participar l'avi de l'Andreu. De fet, creiem que aquí dalt va començar l'últim dia de la seva vida. Hem demanat al Francisco, un veí del poble, que ens hi acompanyi. El dia 10 de maig de 1938, la unitat de l'avi Mariano es va plantar aquí dalt. Aviat, l'artilleria i els carros de combat de l'exèrcit franquista els van començar a disparar. Però la principal amenaça va venir del cel. A les 12 del migdia van començar a atacar els bombarders de l'aviació italiana, aliada dels franquistes, l'anomenada Aviazione Legionaria. Hem trobat aquestes fotos a l'Arxiu Militar de Roma. Són fotos que van fer els mateixos aviadors italians per documentar aquell bombardeig. Pasamos inmediatamente a primera línea, teniendo necesidad de contener la fuerte ofensiva enemiga con aviación abundante, potentísima artillería y tanques, que ataca incesantemente durante todo el día, por lo que sufrimos bastantes bajas al no ceder ni un palmo de terreno. O sigui, ells aguanten. Sí. I sí, clar, ells demanen ajuda també a la seva artilleria, els tancs no intervenen, la seva artilleria tampoc, es queden sols, i és realment una massacre. A la tarda, després dels bombarders, van arribar els caces. Sense cap oposició van metrallar a ras de terra les restes de la unitat de l'avi de l'Andreu. No hi havia escapatòria. Les Cabrilles van quedar plenes de cadàvers d'aquells joves anarquistes de l'heroica 70a Brigada Mixta. I és molt bo el comunicat de guerra, en aquest cas el comunicat franquista. Diu, ayer hemos ocupado los pueblos de la Iglesuela del Cid, l'Anglesola, como también algunas alturas importantes, como aquesta. Las pérdidas de los rojos son enormes, dejando sobre el terreno más de 400 muertos abandonados. I el teu avi va ser aquí, el dia 10 de maig, que precisament el dia 10 de maig és el dia que sabem que va morir. Ya. Francisco, ¿sabes qué pasó aquí después de la batalla? Sí, en el momento que entraron las fuerzas franquistas en el pueblo, pues llamaron a todos los vecinos disponibles en aquel momento, gente ya un poco más mayor que no fue a la guerra, para que subieran aquí y se hicieran cargo de todos los restos de los soldados, de todos los cadáveres. Claro, los cuerpos. Para enterrarlos.
Mi abuelo me lo contó muchas veces, lo contaba. Tampoco explicaban demasiado porque siempre eran temas un poco Ya, desagradables. desagradables. Entonces aprovecharon los huecos de las mismas trincheras, los pozos de los proyectiles de aviación, hacia los campos, las paredes, debajo de las paredes, en los mismos márgenes de los campos. Sé que muchos de ellos todavía están enterrados por ahí. Sí. No sí. se han No. hecho Siempre... exhumaciones, ¿no? Esto ha sido también como en todos los lados. La gente, todo el mundo sabía dónde estaban los cuerpos, pero nunca nadie se preocupó de que saliera a la luz eso. Eso era un silencio a voces, vamos, Ya, pero ya. como en todos los sitios. Y nadie hablaba de ello. No. Y así seguimos, como como en el resto del país, en todos lados. Sí, sí, sí. Si A se 100%, exhumara, vamos. saldrían cuerpos, Sí. ¿no? Ya, ya. Casi seguro. Aquest és el punt, no? No Podria sé. ser. O sigui, podria ser que morís aquí, però jo crec que va ser en un altre lloc. Ah, sí, eh? Sí. Va morir aquell dia, però jo crec que va ser en un altre lloc. I ara hi anirem. Ara hi anem? Vinga, va. Abans d'anar al lloc on creiem que va morir l'avi Mariano, vull que l'Andreu conegui una altra persona. Ella és filla de Viladecans, però amb una història paral·lela a la família de l'Andreu. Feli, com es deia el teu avi? José María González Martínez. I era de Lorca. Era de Mazarrón, però de molt petit em va marxar a viure a Lorca. Potser 5 anys o sí. Quants anys tenia quan va anar a la guerra? 25. Ja. Bueno, això... Estem aquí per alguna cosa, Desvetlleu-me perquè estic una mica nerviós. Va marxar també de voluntari. Va marxar de voluntari amb la CNT. Sí. O sigui, la mateixa columna La columna d'anarquistes Espanya Libre. de l'avi Mariano. L'Espanya Lliure, eh? Sí. Per tant, el meu també acaba en el batalló 278 i el teu també? També, Mare meva. Sí, es van conèixer, segur. segur. I el teu pare, tens un pare? Tinc un pare, Sí, és viu, no? és viu, té 84 anys. Ja, mira, com la meva mare. Clar, Farà 85 ara, sí, sí. I ell va conèixer el pare? No el van conèixer. Clar. No es van arribar a veure. El meu avi sí que va saber que havia tingut un nen, que es deia José, que plorava molt, això sí que ho va saber, però no es van conèixer. En el meu cas, igual. Va marxar el pare de la mare, o l'avi, vaja, amb la dona embarassada. Sí, sí, sí. I què has pogut saber de la Què he guerra del pogut teu saber? avi? Que va participar en el Jarama, que va participar en la batalla de Bànades, que va participar en Brunete, i després el van portar al Llevant i va morir doncs, aquí a prop. Va morir, sí. Però és com el meu. Vides Aquí a prop. paral·leles, eh? Sí, sí, sí. Que fort. Un company de batalló va anar a parlar amb la meva àvia i li va explicar com havia passat tot. Ja. Li Com va va entregar, passar, li va no, entregar teu això Oh, Què és això? i el rellotge. Això és la cartera militar que portava el meu avi. Que duia a sobre en el moment de morir. Sí, amb la seva dona, la seva filleta. Cartes. I les cartes que duia a sobre. La documentació. hòstia, que emocionant, no? Quan fa que busquem? busqueu? Fa 17 anys que estem buscant. I l'any passat van exhumar la primera fossa que pensàvem que podria ser ell, però bueno, finalment no és. Ja. I des del 2019 estem constituïts en una associació que es diu Asociación de Familiares de Víctimes del Frente de Levante i bueno, són famílies que busquem els nostres familiars. Ja, ja. I què passarà a partir d'ara? Què podem fer? Perquè tu has de determinar una zona, és a dir, creiem que està aquí, que com sabem allò. Clar, nosaltres vam començar amb la història familiar. De la història familiar passem als arxius. Dels arxius passem al lloc, venim aquí. Sí. A través d'internet hem trobat gent que ens ha ajudat. Sí. I llavors després el treball de camp, de conèixer, de parlar amb la gent del poble, fins que algú et diu que aquí hi ha una fossa. I després doncs, presenta un projecte a l'administració. Ja. I què estàs sentint, tu? Perquè jo estic en plena tempesta emocional. Clar, perquè per tu és de cop. Home, per mi és de cop, imagina't. Jo fa dues setmanes només sabia que va morir a la guerra i ja està. I ara tot. Ho has de pair. Nosaltres ho hem paït en 17 anys. Ja. Però clar, és com una muntanya russa d'emocions, clar. Sí. Quan trobes alguna cosa dius, ostres. Sí. I sempre hi pot haver la possibilitat d'anar trobant coses, no? Sempre trobes fils, sempre. Ja. D'on Tot i tirar. que els coetanis ja van desapareixent, tots quasi, no? Aquesta és la pega. Ja. Aquesta és la pega, que la gent, la memòria està desapareixent. Ja. Anem molt tard. Ja.
Escolta, m'afegeixo a l'associació. Home, això esperem. Feu-me servir, estem en contacte i m'ha encantat, és molt emocionant, molt emocionant. Una abraçadeta. Gràcies, guapo. Què? Com estàs, a part de glaçat? Oh, no, ara comença a fer una mica de fred. Hosti, clar, ara ja, com que es va acabant la història, no? És com una sensació de final. Molt dura, però al mateix temps també molt esclaridora, no? Clar, ja t'he dit que podria haver mort a les Cabrilles, Sí. però que podria haver mort a un altre lloc. I mira, em baso amb el certificat de defunció, mira que diu, a conseqüència de heridas sufridas en acción de guerra. O sigui, no diu muerto en combate, mort en combat. Vale. Per tant, probablement aquí va caure ferit, només. Clar. I potser va morir en un altre lloc. El traslladen a un altre lloc. Que és on vull que anem. Vale. Doncs va, som-hi. Els ferits de la batalla de les Cabrilles van anar a parar en aquesta ermita. I pensem que entre ells potser hi havia l'avi Mariano. I sabem que aquí hi havia un hospital Sí. per les memòries d'un soldat republicà, Sí. Antoni Roig, que feia l'avituallament aquí. I explica que aquí hi havia molts ferits. Clar. A dins, en aquests porxos, molts ferits allò que els van portar directament de la primera línia de front, no? Anem per fora. Fem el tom, va, fem el tom. Mira, Andreu. A veure. Aquí es veu molt bé, de l'ermita del Cid, Sí. quan els franquistes ocupen les Cabrilles. Veus per allà? Sí. Per aquesta serra d'aquí, per aquí van avançar els franquistes. Sí. I els republicans, que hi havia aquí a l'ermita, que era l'hospital, van marxar per aquí. Però clar, què va passar amb els ferits? Doncs quan van arribar els franquistes, els ferits que hi havia aquí, doncs els van rematar. Això ho sabem també per les memòries d'aquest soldat que et deia, l'Antoni Roig, que feia l'avituallament, que ho explica. I després els testimonis d'aquí de l'Anglesola expliquen que quan van marxar els franquistes, d'aquí, d'aquest punt, els van també demanar que enterressin els cossos i expliquen que els van enterrar aquí. Aquí, en aquest camp, hi ha una fossa comuna amb tots els ferits D'aquell moment. que eren aquí a l'ermita i que els franquistes van matar quan van arribar. O sigui que, Possiblement. molt probablement, l'avi Mariano sigui... Estigui per aquí, no? Deixem-ho mirar, veig. I és aquesta zona? Sí, és aquesta zona d'aquí. Que no s'ha obert mai, ni s'ha exhumat mai, ni res, no? Home, és molt impressionant, eh? És molt impressionant. No saps què dir, en moments així. Et quedes com... que has arribat al final, no?, del recorregut i... hòstia... no saps què dir. Tot el que diguis no estarà a l'alçada del drama viscut, de la història, de les conseqüències, de tot. Per tant, quasi que el millor és callar, respecte, i, escolta'm, i començar a moure coses, clar. M'ha anat molt bé també conèixer la Feli, perquè d'alguna manera entraré en aquest món a partir d'ara de les exhumacions, que ja, jo ja m'ho veia venir, però clar, com no era tangible, no sabia res, no sabia per on començar, però penso que s'ha de fer justícia, home. Aquesta gent els hem de treure d'aquí, no?
I em sap greu per tota la gent que voldria i no pot, no? Em deia la Feli, t'han fet un regal, t'han fet un regal. I en soc molt conscient de que és un regal. Així ni que sigui de manera simbòlica, en nom de tots els que ho busquen o no saben com fer-ho, jo he de seguir. O sigui que moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor. A tot l'equip. Gràcies, xato. Ha sigut molt xulo, de veritat. Avi, et traurem, no pateixis. Em quedo un ratet per aquí, vale? Vinga, va. Hola, què tal? Com estàs, Eloi? Que em vaig quedar molt tocat amb la conversa que vam tenir i em va remoure moltes coses i he començat a buscar. I mira, removint en una de les capses de fotografies de ma mare, de la Teresa, hem trobat les dues úniques fotos que es conserven del Mariano. Una és aquesta, és la batalla de Brunete. Després de la batalla de Brunete, el meu avi és el més alt. I després en tinc una altra, que és molt curiosa, que és aquesta foto. D'aquesta foto em van fer com una pintura, i és molt curiós perquè darrere, escrit per algú, posa «La de negro no». Per tant, van treure aquesta senyora amb tot el carinyo, van deixar la parella, i la meva àvia va tenir tota la vida aquesta foto i una pintura que la recreava. Això és tot el que tinc. Una abraçada. Va, som-hi. Ara ja m'has posat el coquet. Del prisionero. I a la propera història... L'Aurora. El camp de concentració es deia com la seva filla. Pensar que ell va estar aquí, i això ho explicaré als meus fills també, no? I és xulo.